I jo sempre estava jugant amb un estic i una pilota. Vaig jugar amb el Cubelles, amb el Calafell, amb el Vendrell, i de petit em passava la vida amb els patins, l'estic i la pilota, tot el dia. Tenia una porteria allí en un garatge, em posava ampolles, bueno, feia de tot, circuits. Tomar negre, eh? Sí, sí, disfrutava amb l'estic i la pilota, eh? Sortia barato, perquè realment les altres joguines les deixava en un racó i allò era el que em feia passar l'estona. A fill de la directora, juga amb el Vic o alguna cosa així. Sí, aquí hi havia gent molt bona, tant a Vic com a Voltregà, que estava per aquí prop, i recordo que Voltregà tota la vida havia sigut el bressol d'aquest esport. Una salutació pels de Voltregà, pels del Voltregà que han tornat a pujar, eh? Sí senyor, ok, lliga. T'és igual a tu, no? Sí, va, un aplaudiment pel Voltregà. Home, els de Vic, no sé si els agradarà gaire, eh? I ara per un dels de Vic. Clar, perquè així hi ha derbis. Sí, està molt bé, clar. És com si l'Espanyol baixés a segona. A la nostra terra és com el Calafell i el Vendrell. Es necessiten, perquè Calafell i Vendrell s'omple el pavelló, i aquest any, per exemple, el Vendrell ha pujat a ok, lliga, i el Calafell està a Nacional Espanyola. Els dos equips jugaven contra el Voltregà aquest any. I un equip sense l'altre sembla que no és el mateix. És com el Barça-Madrid, eh? Sí, fins i tot com un Barça-Espanyol seria, perquè és una rivalitat ciutadana, fins i tot. Sí, el cap i la fi ens estimem. Sí, ens necessitem. Excepte el dia del partit. El dia del partit no, però un equip sense l'altre es troba a faltar, perquè si vulguis o no, és aquell partit que s'omple el pavelló fins a la bandera, i doncs l'equip que guanya fa la botifarra al capet, i això, vulguis o no, fa ambient. Un insult ben català i ben peculiar, eh? Això de la botifarra. Sí, jo vaig fer com vaig marcar el meu primer gol, ho vaig fer contra el Ton. Ah, caram, tu això és normal? No està bé. Vam perdre igualment, eh? No està bé. S'ha de fer amb broma. Broma. Marc, tu saps què és fer la botifarra? Què és fer la botifarra? Algú s'ha de fer la botifarra aquí? Sí, jo. No, però no, la botifarra, l'oficial català és el puny, que és més de peixet. Però ella feia la peineta, que no és tan nostrada. Que en el Barça en recordem alguna de famosa, eh? Sí, la del Schuster, la del Giovanni, n'hi ha hagut vàries. Molt bé, ja no sé per on anàvem. Això, va. Qui vulgui disfrutar amb els bus, qui vulgui saltar, ballar, passar-s'ho bé... A més, són cançons aquelles que se queden bastant a la memòria, sobretot la tornada de la cançó, i que probablement, si te l'escoltes dues o tres vegades, el concert te'n recordaràs. A dir que no, no? Sí, no, en principi, això és el que ens diuen. Sí, sí. Tampoc no és que busquem massa. Són cançons de festa, algunes, eh? Suposo que són fàcils, com que tampoc ens hi compliquem molt la vida. Busquem, doncs, explicar una història, sempre busquem que hi hagi una lletra al darrere. I és veritat, no? Molta gent ens ho ha dit, això, de dir, és que l'escolto dues o tres vegades i ja se'm queda. Sí, això passa, que et poses la cançó un parell de vegades, ho treus, te'n vas i estàs al cap a... Sí, sí. Sobretot l'abans de l'esperança... Sí, sí, bueno, a veure... I ja quan arribes ja et poses el CD i poses la cançó que... Has estat 3 hores por ahí... Pensant-la. I al quart d'hora i... Hòstia, la merda de la cançó, i quan arribes... Se m'ha enganxat. La poses i... Ara, i la deixes allí sonar i fins que te la pren. I així la gent, quan ve al concert, les canta? Sí, és el més bonic d'aquesta feina, jo crec. Poder actuar i que el públic canti les teves cançons. I sobretot quan estàs lluny de casa. Al teu poble és més fàcil, però si vas lluny i veus que hi ha una quanta gent que sap la teva cançó, doncs realment això no es paga amb diners. Què esteu considerant vosaltres per aquí darrere? Mira! Què esteu tocant aquí? No pares de fer-te pinganillo. Te porto el pinganillo aquí i em van estirant la molla aquesta. Com tens això? Més estudiar, ho hauries de fer tu. No, sóc jo. Ah, ets tu, doncs, i orgullós, eh? Clar, home. Molt bé, molt maco, tu. Ara estic donant la mena disculpa. Per cert, en el road manager, que... Impressiona això, no? Oh, no, xer! M'impressiona fins a mi i tot. Mai havia sigut net un road manager, no? Pròxims concerts dels Buhos? Doncs pròxim concert del Buhos ens anem a Sant Pere dels Monjos aquest cap de setmana. Sant Pere dels Monjos? Sí. Santa Margarida i els Monjos. Santa Margarida i els Monjos, sí. És que vam estar a Sant Pere d'arriba, tinc un folló en el cap, i a partir d'aquest cap de setmana fins al 25 de setembre no tenim una setmana que no hi hagi dos bolos o tres. Tu els portes amb ells? No, a mi em porten. Ah, et porten. Tu ets el road manager. Sí, sóc el botiguer, ell. Jo porto la botiga... I es comporten a dins de la furgoneta o no? Sí. Potser ell és el que menys es comporta. I ara aquí és el que sembla més tallat. L'heu d'educar bé i tal. No, és difícil. Què teníem? No sé, Sant Cugat de Sesgarrigues, Belianes, ara el juliol... O sigui, el proper... Vilanova... El proper és Santa Margarida dels Monjos. Després Sant Cugat, Sesgarrigues, Belianes... I un que ens fa moltíssima il·lusió és Vilanova i la Geltrú, perquè és a prop de casa i és una festa on hi hem anat molt, com a públic, i ara hi podrem estar actuant. I després a l'agost, cada setmana hi ha un parell o tres, i ja fins al setembre. Crec que fins al 6 de novembre, gairebé tots els dissabtes, estarem... Amb els músics és al revés, no? Les vacances les agafeu a la...
fa a l'hivern. Desgraciadament no tenim... No va fer vacances. Sí, no tenim vacances perquè, doncs, qui més qui menys té una altra feina, gairebé totes relacionades amb la música, però clar, quan acaben de donar classes, comencen a fer la gira de concerts. I al setembre hi ha un moment que és el pitjor de tot, que és classes i concerts. I ja s'empareix tot. Tot allà. Potser per Nadal, o també hi ha una època en la que no hi ha massa concerts, que és de Carnaval a Setmana Santa, que com que les festes majors aquí al nostre país venen de la tradició religiosa, doncs a Setmana Santa, de Carnaval a Setmana Santa, si t'hi fixes, no hi ha festes majors. Encara tenim, doncs, aquesta reminiscència, no? I llavors arriba després de Pasqua i es torna com a animar la cosa, i al maig comencen els festivals, i potser aquest espai seria el millor per agafar vacances per música aquí a Catalunya. Doncs ja ho saps, no tens vacances fins... Sí, ell sempre està de vacances. Ah, tu sempre, no? Pràcticament. És el que tenim, el frontman. Estudio, vaig estudiant i res. T'ha agradat aquesta paraula. I els caps de setmana has de tombar per Catalunya. Sí, sí. La saps repetir, tu, la paraula? Sí, road manager. Road no, eh? I tu, a veure? Road manager. I tu? Bé, algú així, eh? Road manager. Tira't un road manager. Molt, tira't un road manager. Jo què? No existeixo, tu. Ah, no, tu també. Va, diu, Guillermo. És que no ho sé. Va, ja ens tenim una anècdota. Això, sempre demanem a tothom que ens expliqui una anècdota d'aquests viatges que feu o dels concerts. Va caure. Una anècdota. Has caigut mai de l'escenari? Sí, el d'en Piqué. O per exemple... Caure baix no, però caure a dins sí. Ah, sí? Allò, anar passejant per allí i de cop i volta... Allò, sopegar i... Tocar la guitarra i fer... No caure per obrir-te el cap, però sí de fer un peu en fals i això sí. O que t'hagis tirat perquè t'agafin i tothom s'hagi portat i tu... I anècdota, no sé. Home, una anècdota molt bona va ser la setmana passada a l'Artesà de Lleida, que vam fer un concert, van començar a les 4 del matí. A les 4 vau començar a tocar? A les 4 vam començar a tocar. Hi havia algú? I encara hi havia un nen de 5-6 anys, tot nerviós, amb el pare. El pare em va vindre, ei, està el nen una setmana nerviós perquè venen els bus aquí a cantar. Li van regalar una samarreta, el van pujar a l'escenari. Sí, si es va cantar amb nosaltres. Amb 5 anys, el nen? Amb 6-7 anys, tindria... Sí, no, no molt més. El pare estava allà controlant tota l'estona que no passés res. Però... Sí, si us poseu a bus.cat, els vídeos, hi ha un parell de vídeos dels concerts de l'estiu. I a l'últim, el d'Artesà de Lleida, el veureu el nen allà cantant. Que despitós allà. No, home, no, però allà dalt fent l'himne del Barça, i el tio amb més feliç. I, hòstia, hem fet 200 km per vindre i per veure el Marrec així, tot content i tot feliç, que estarà tota la setmana i tot el mes més content i dir als amics, uah, he estat amb els bus. Ja te'n vas content, ja tornes a casa més content que... El tio està motivat ja, el nen aquell. Ho deu haver provat tot. Clar, quan... Jo l'anècdota més bona, el dia que vaig patir més va ser el dia de la final de la Champions, vestits tots afinats, tots allí, esperant a veure si guanyàvem, no? Com no guanyem, fem una pena. I que vam agafar i marxar cap a casa, ostres, amb la gentada que hi havia, i deia, hòstia, avui sí que ve de gust tocar, no? I crec que vam tenir la sort i l'encert de que els jugadors van fer la feina. Però, hosti, era allò de dir, avui o ens ho passem pipa o marxem cap a casa rascant la depressió. I no he conegut mai cap de jugador, no? De jugador, no. Hem conegut molta gent... Directius. Exacte, i gent de... Jo sé, doncs, la gent del Cracòvia estaven allà amb nosaltres quan sortia, no? Però futbolistes no, evidentment. Nosaltres, igual que ells, el dissabte estem amb la calça curta. Doncs ho tenim difícil per coincidir. A qui coneixes un de futbolista? Bé, un aficionat. Tu jugues, no? A quin equip jugues? A Balenyà, a Sant Miquel de Balenyà. I llavors deuen ser, no? Mon cosí és futbolista. No volies conèixer un futbolista? Mm. De veritat, volíem dir. Ell juga a la Sèrie A, allà a Itàlia. No. El teu cosí juga a la Sèrie A d'Itàlia? A la Sèrie A d'Itàlia, al Calcio. La Sèrie A, què és això? La primera divisió. Ah, caram, com es diu? Àlex Geijo. Va estar jugant al Racing de Santander. Al Levante. Al Levante, al Màlaga. Ah, caram. Al Jerez. Sí, som molt futbolers. Un futbolista i un altre rock manager, no? Així va la vida. Rock manager. Molt bé. Alguna pregunta pels bus, que ja anem acabant? Ah, sí, el que hi ha sobre els bus són ales. Són les celles del... El zapatero? No. El zapatero no. Ah, sí. Són celles. Celles dels bus. Ala, però jo em pensava que eren ales. No, és que els bus tenen celles, els bus. Cadascú que les interpreti com vulgui.
tant aquí... Està ell. O mans, o peus... En principi la O i la U semblen dos ulls. Ah, sí? I els dos... Sí. Però bueno, si algú hi veu unes ales, millor, perquè que té bona imaginació. Un ull així una mica, un ull bé, l'altre com tancat, no? Està tonyinat de dormir poc.